veure, la centrada de Rashford, intentava la rematada Fermín, la segona pilota Pedri, ui com la baixa per Rashford amb Pedri cap enrere per De Jong, centra la centrada de De Jong, ara sí la rematada i un rebot, gol de l'home del partit, sense cap mena de dubte, és l'home del partit, estava defensant de nassos i ara també apareix en atac, gol del Barça, gol de Christensen, la rematada de cap inapel·lable. És Christensen, no? Sí. És Christensen, l'home del partit, qui ha rematat. Necessitàvem un gol per estalviar-nos la pròrroga, doncs ha aparegut, sens dubte, l'home del partit, la centrada al segon pal, la rematada impecable, violenta, i el gol del danès. Respira tranquil Hansi Flick, respira tranquil el barcelonisme. 32 de la segona part, Guadalajara 0, Barça 1, Christensen. Bé, la pressió del Barça, Rashford amb Eric, Pedri amb Fermín, l'obertura de Fermín per Lamine Yamal, el control de Lamine Yamal, la posa per la diagonal de Rashford, ara sí que l'has de fer, Rashford finta, la rematada, gol de Rashford per deixar ja sentenciada d'eliminatòria. Ara sí, contraatac de llibre del Barça i Rashford encara Vicente el supera, tenia poc angle, la rematada però és preciosa, creuada, inapel·lable, gol del Barça, gol de Rashford. Guadalajara 0, Barça 2, el Barça a vuitens.